Ara, tot just fa 30 anys, a Viver Belllloc hi treballaven 18 vivers, però la demanda laboral era molt elevada. Per això es va buscar la manera d'oferir més llocs de treball i que a més fos feina més visible de la que s'hi feia fins al moment. Així doncs, Viver Belllloc es va posar en contacte amb diferents entitats del municipi per tal d'oferir feines de jardineria i manteniment. L'actual alcalde de Granollers, Josep Mayoral, ja es trobava aleshores a l'Ajuntament i va ser qui va dialogar amb Viver Belllloc per tal que aquests poguessin encarregar-se de la jardineria del cementiri municipal de Granollers. A dia d'avui, a Viver Belllloc hi ha 151 treballadors discapacitats que desenvolupen feines diverses arreu del municipi. Això demostra que els projectes que es van iniciar 30 anys enrere s'han consolidat i mantingut al llarg d'aquest temps. Ara, Viver Belllloc ha volgut agrair a l'Ajuntament de Granollers el seu suport i les oportunitats que els han donat i per això s'ha convidat a Josep Mayoral a l'acte celebrat al cementiri municipal. El president de la Fundació ha fet un breu resum de la trajectòria de Viver Belllloc destacant el paper de Mayoral i li ha ofert un obsequi d'agraïment. Aquests actes per nosaltres tenen sentit quan ja fa un gruix d'anys, 30 anys a mi em sembla, que ja és suficient com perquè algun dia els hi diguem que estem molt reconeguts a l'esforç que ha fet l'Ajuntament per ajudar a tirar endavant el nostre projecte. El nostre projecte és d'integració sociolaboral de persones amb discapacitat, bàsicament discapacitat intel·lectual, tot i que actualment també tenim altres perfils de persones amb vulnerabilitat. A l'acte hi han assistit Manuel Palou, Josep Mayoral, l'equip de manteniment de Granollers amb el seu oficial al cap, el gerent, el cap de producció i dues enginyeres tècniques de jardineria que formen part de l'oficina tècnica.